¡Viva la lucha de la clase obrera! Vemos que es casi la misma operación, un poquitín distinto, por lo menos allí el alcalde ha dado la cara. Aquí todavía estamos esperando que la Rita esta de las narices dé la cara. Y no es que pidamos mucho, sino que pedimos por lo menos una rehabilitación para el barrio y que nos deje tranquilos de una puñetera vez, que ya está bien con 16 años que llevamos luchando ahí. Con el tiempo va a llevar a tener una movilización de que quieran sangre, que es lo que están esperando ellos, que nosotros nos tenemos que cansar para que haya sangre entre todos. Quina semblança veu vostè entre Gamonal i Cabanyal? Bueno, moltes i diferents també. Per exemple, la plataforma no han aconseguit durant 16 anys de resistència dur la plataforma Salvem el Cabanyal i durant els 16 anys no ens han recibit mai l'Ajuntament, ni l'alcaldessa, ni el regidor en cap, ni ningú. Senzillament tot ha sigut a nivell d'una lluita de resistència mitjançant la resistència veïnal i la judicial. I aleshores el que nosaltres volem senzillament és la rehabilitació del barri, perquè el problema així és que és la prolongació d'una avinguda, però que s'han dut per davant 1.651 vivendes. I això suposa senzillament el desallotjament de barbaritats de persones, el trencar realment una manera de viure que és el Cabanyal, que té una manera de viure característica i pròpia. En aquest moment senzillament estem pendents encara d'una sentència judicial, però senzillament l'administració, l'Ajuntament no està complint el que li ha manat senzillament el govern central i la Generalitat, que té que remodelar, refer, perquè el PEPRI avui per avui és il·legal, perquè el que val senzillament és l'ordre ministerial que diu que s'espoli. El que l'Ajuntament no està complint és en l'obligació que li han manat que adapte, que no pot tocar, que no pot enderrocar perquè seria espoli, perquè el Cabanyal és un centre històric. Per tant, és un centre històric protegit, no pot. De que te diguen a tu, te van a tirar, que ja anem, que van a enderrocar. I aquest sofriment suposa senzillament un assetjament, un moving que diuen ara, és un assetjament psicològic que l'únic que du a les persones és a l'alienació, a l'alienament, al desconcert, a la situació d'agonia, d'angoixa permanent. I també han aconseguit una altra cosa molt criminal han fet aquest Ajuntament, que és el de fracturar el barri. Primer han degradat el barri ha estat patint durant aquests 16 anys una degradació provocada, consentida i a més anunciada, perquè des del primer moment que hi hagué una paralització cautelar, la senyora alcaldessa va dir sin prolongació no hay rehabilitació. No ho va dir ella i ho va dir Miguel Domínguez, que era en aquest moment consejal d'urbanisme. I per això dic que és també un assetjament anunciat, perquè va dir, ara s'aneu a enterar del que n'hi ha. Entonces, en el barri estem patint un assetjament, una degradació consentida, provocada. Estan utilitzant la població marginal per a més degradar el barri. És a dir, estem un poc abandonats totalment de lo que es diu de la Mare de Déu. 16 anys de resistència, pense que resistir és vèncer. La justícia ens donarà la raó, que som els que tenim.